La carpa de Vallparadís ha acollit aquest dissabte al migdia un debat preelectoral entre representants de 5 partits independentistes organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana. El debat, que ha estat moderat per la periodista Laura Pinyol, ha comptat amb la participació de la diputada garenca de la CUP, Maria Sirvent, l'exalcalde de Sabadell, Juli Fernández, d'Esquerra Republicana, el vicepresident de la mesa del Parlament, Josep Costa, de Junts per Catalunya, i Bet Castanyo, candidat a vegenca del PDeCAT, i el candidat terrassenc de primàries, Xavier Climent. Sobre l'escenari també hi havia 5 entitats de l'àmbit sobiranista: la mateixa Assemblea, el CDR, el Consell per la República, Òmnium Cultural i la Plataforma per la Llengua. Les entitats han estat les responsables de preguntar als candidats per diferents aspectes dels seus programes, especialment els relacionats amb l'aspecte nacional i els drets socials. El públic també ha pogut aportar les seves qüestions perquè els candidats les contestessin. Bueno, la idea era obrir-nos a la ciutadania i que la ciutadania pogués escoltar les inquietuds de les forces polítiques independentistes envers els seus programes electorals. S'ha convocat a 5 entitats, que aquestes entitats tenen preparades unes preguntes que en el moment del debat, quan es vagin fent preguntes dels programes, ens hauran de respondre i deixar evidenciats quines són les seves problemàtiques o què pretenen fer envers el Parlament de Catalunya. Els 5 partits participants han reiterat el seu compromís amb la independència, tot i les discrepàncies en la manera d'arribar-hi i els reptes que cal superar. I també han exposat diferents visions sobre la reconstrucció econòmica i les mesures socials. Està tot arreu.